tot, donar les gràcies al Basque Culinary Center per haver-nos convidat al restaurant Les Cols aquí a explicar el nostre projecte. I, bueno, passaré primer de tot una sèrie d'imatges de lo que és l'espai de la Garrotxa, no? Tot l'entorn que ens envolta. Per mi jo sempre dic que té moltíssima importància l'espai. La Garrotxa és un parc natural, és una zona volcànica, té 44 volcans, tots ells inactius. El restaurant Les Cols està entre dos, la Garrinada i Aigua Negra. I tot aquest paisatge jo sempre dic que m'ha influenciat molt. Hi ha moltes fonts. Això és blat de moro. Nosaltres treballem molt amb farines de farro i de blat de moro i de fajol. A Olot hi ha un riu que és el riu Fluvià. Controlo jo? O tu? Ara. Això és la façana de la casa del Mas Les Cols. Aquest any Les Cols complirà 25 anys, és la casa on jo vaig néixer. La meva mare viu el que és encara ara la planta i jo sempre dic que aquestes mides són molt les meves i que per tant m'hi sento molt còmoda. El restaurant, quan el vam obrir, jo no vinc del món de l'hostaleria, senzillament això hi havia una masoveria i uns baixos on hi havia els animals, on ara hi ha la cuina hi havia la cort de les vaques i on hi ha el reservat més gran que tenim hi havia la cort dels porcs, i jo ho recordo amb animals, totes dues coses. O sigui que a casa, quan els hi vaig dir que volia posar un restaurant, no s'ho van creure massa, i l'accés és per aquest cantó, que és la cara nord, és al darrere de la casa, perquè es va pensar que un o dos anyets i s'hauria acabat la cosa. Però bueno, està clar que no ha passat això i que el que vam fer va ser anar creixent més. Quan portàvem 10 anys de funcionament va ser com vam fer l'aposta de fer un canvi tant a nivell de cuina gastronòmic com a nivell de restaurant de sala i vam encarregar un projecte arquitectònic al prestigiós equip d'arquitectes RCR, Aranda Pigem Vilalta, que també compleixen aquest any 25 anys. Dimecres d'aquesta setmana s'inaugura una exposició sobre ells al Palau Robert. Aconsello que hi aneu, que segur que serà molt interessant. Doncs vam fer aquesta intervenció i el que vam aconseguir va ser que la natura entrés a dins del restaurant. La casa hi havia molt d'intrínculs, moltes parets gruixudes, escalons, passadissos, i amb aquesta obertura el que es va aconseguir és això, que entrés molta llum. Aquesta és una sala que hi caben 44 comensals i serveix tant per compartir com per grups únics. Això és el menjador en si. Des del menjador es pot veure el galliner i l'hort de la casa, el que hi ha hagut sempre. Això en el restaurant inicial no se'ns havia ocorregut i no ensenyàvem ni l'hort ni el galliner, hi havia tot unes tulles i precisament ho tapàvem. I els arquitectes van tenir claríssim que des del menjador estaria molt bé que es pogués veure aquest paisatge i és el que s'ensenya. Això és la cuina, acostumem a ensenyar la cuina als clients com venen al restaurant i ens obliguem molt a tenir la sempre impecable, com si estigués per estrenar. D'aquesta reforma ara fa ja 14 anys. Això torna a ser la cuina. Aquest és un espai que vam idear ja quan portàvem uns anys funcionant i fèiem casaments. Inicialment érem una carpa convencional, blanca, un model suís, que ens va donar molts i molts èxits. Era l'època de fer casaments el divendres, dissabte i diumenge, vull dir que era un no parar. I el que hem fet ha estat canviar aquell espai que ja havia quedat una mica com en desús o que era molt clàssic, avançant el temps i crear aquest altre espai on hi ha moltíssima pedra volcànica, es va rebaixar el solar i la pedra que utilitzem és la que va sorgir. I aquí el que s'hi fa són bàsicament casaments i altres celebracions. I aquesta és una altra visió, es veu el que és el lateral de la casa i aquest espai. Aquesta és la casa, que si a casa meu s'ho haguessin cregut és per on hauríem hagut d'entrar, al restaurant, i ara no deixa que quan has travessat tota la sala surts d'aquest jardí. Ens agrada molt que la gent faci tant els aperitius com els cafès
a lo que és a fora, a l'exterior, i que visquin molt aquest contacte amb la natura. A veure. Ei. No, quiet. Bé, aquest és un pavelló que hi ha a la vora del riu Fluvià. Ja us he comentat que el riu Fluvià travessa la ciutat d'Olot i està en un dels extrems, més al cantó de les Preses, quan el restaurant Les Cols està a tocar una altra població que és la Canya. O sigui que el riu va d'un local nostre a un altre. Això és una concessió que tenim de l'Ajuntament, era un espai que estava molt en desús i aquí el que fem és, tot sempre passant a través del restaurant i previ contractar-ho allà, unes bosses de pícnic, que la gent ve aquí, nosaltres les despatxem des d'aquí, hi ha taules, cadires i a més unes mantes que es poden estirar a l'herba i la gent fa pícnics. La idea aquesta sempre del contacte amb la natura i que la gent pugui disfrutar d'aquest espai. Llavors això el que vam fer aquest estiu passat va ser fer-hi els migdies amb una barbacoa on servíem arròs fet amb barbacoa, per tant molt fumat, amb calamar de llauna, perquè al restaurant Les Cols d'un temps cap aquí tenim 2 menús de degustació i en cap dels 2 menús hi ha peix de mar, peix d'escata, perquè considerem que no tenim mar i com que no tenim mar no donem peix d'escata. Això pot semblar una tonteria i més avui en dia, però jo penso que és una manera de diferenciar-nos i de distingir-nos i de tenir un camí molt particular. El motiu és aquest, no que no poguéssim tenir peix. Doncs el de fer aquí barbacoes a l'estiu va tenir tanta acceptació que vam plantejar-nos copiar el model al restaurant Les Cols i a l'espai aquest que us hem ensenyat de banquets, a la carpa que li diguem, els dijous al migdia fem un menú, com que és a l'hivern, d'escudella i carn d'olla, i aquests 2 menús són a un preu molt mòdic de 15 euros, amb el que aconseguim que vingui, evidentment, moltíssima gent. I en els 2 casos jo penso que és una manera de donar a conèixer 2 espais força desconeguts i que jo penso que són molt macos. Aquí és, o sigui, a l'estiu anem al verd i fem arròs i a l'hivern aquí és on fem els menjars d'escudella. I amb això aconseguim que la gent d'Olot vingui a la carpa, que és un espai que s'han espantat una mica perquè és molt, no sé si avançat en el seu temps o què, i no sé, és una manera que la gent hi vingui i que funcioni. I ara us ensenyo un altre cop en blanc i negre imatges de paisatge, però d'un paisatge que no és el de la Garrotxa. Això és mar, no sé si es veu bé, jo ho veig amb tanta llum, crec que no es veu massa, però bueno. I això és per explicar que ens n'anem a la costa. Això no sé si ho sap ni en Paco. Assessorarem un restaurant o un hotel a la costa que fa 25 anys que funciona i ens fa molta il·lusió perquè penso que podrem tornar a cuinar peix d'escata, gambes, escamarlans i aportar tot el que és la filosofia de Les Cols a un altre territori com és l'Empordà. A veure... Sí, m'acaba creient. El mar sempre és el mar, les coses com siguin. Això és el que es divisa des de l'hotel que assessorarem, són les plantes, que és en Mas de Torrent. I m'encetarem aquest camí i espero que no ens n'hàgim d'arrepentir. I ja està. Podem posar el vídeo, si va ser. Sí? Wind, tree bark, the concealed lines of sleeping volcanoes, moss, reflections in the waters of a miraculous fountain,
velvety light that caresses to the tips of your fingers. The tenderness of eating in a place where everything you eat is tender. A chef, Fina Puigdevall, who speaks to apples. Perhaps because her grandmother went to school with Salvador Dalí. Or maybe just because she likes speaking to apples. And she knows that they answer her back. Explain the unexplainable. Explainability. Explain the shadow of a tree. Explain things that cannot be explained with words. Things you have to feel. Things will go to your stomach through your emotions. Explain la garrocha. Explain viscosity when all that we want to do is submerge ourselves in it. Explain that it has been classified as one of the most beautiful restaurants in the world. Explain the magic of Las Cols to those who don't know it. Sometimes it's like explaining the desert to a sailor, or the sea to a Berber, or black holes in the universe to a wild rabbit. Primer faig les coses i llavors les penso. The first time that I went to Las Cols means cabbages in Catalan. There was a pile of cabbages on display in the entrance. There were none today, not even plates on the golden table. But the food that appears on the dishes served with the most attentive and warm service in the world is miraculous, time and again, being the most simple and at the same time the most complex, less decorative, more essential, more subtle, less dramatic. It is a distillation of landscapes, sensations, emotions, and a passion to achieve the essence of things. And these things are truly delicious. What can I say? In a world where we don't even know for certain that we'll be paying in the same kind of money as tomorrow, it is consoling to know that places like Las Cols and chefs like Fina Puigdevall still exist.